Catalina, sorpresa per realitats com aquesta? No, jo no me sorprèn, vull dir, el que no pot passar és el que jo estic detectant, vull dir, la gent, tothom sap, és a dir, tu xerres amb la societat i te diuen, bé, cal l'insulta, vull dir, si l'insulta, pren normal. Si senten crits, el problema és interior. No, no, el problema és de tota la societat. Han de ser totes que donem una resposta en aquests temes. El que no podem esperar és que hi hagi una mort. És a dir, només la societat se mou i s'entén quan hi ha un mort. Això és molt trist. Tant la societat civil com institucional, com tothom, vull dir, a mi això m'esgarrifa. I te vull en aquest moment donar felicitar a aquesta companya de l'institut que ha tingut la valentia de donar aquesta passa, perquè crec que és molt important i així haurien d'actuar tota la altra gent. Després l'escoltarem. Rosa, per dimecres, ho dèiem també a començar, delegació del govern ha convocat una reunió a Son Servera, la policia, Guàrdia Civil, l'Institut Balear de la Dona, l'Ajuntament de Son Servera, per analitzar que ha fallat. Efectivament, hi havia un ordre de protecció que va acabar en el maig i per tant també analitzar un poc totes les institucions que de qualque manera havien intervengut a veure què és el que ha fallat, si s'han de refer determinats protocols, què és el que s'ha de millorar i precisament per evitar arribar en aquestes situacions. Hem parlat també amb la responsable d'aquesta qüestió, delegació de govern, ella és Yanka Jurkevich. Amb ella hem parlat també que coordina l'unitat contra la violència de gènere, com dèiem, a la delegació de govern. Hem parlat de l'entorn. Per Yanka, ser víctima de la violència de gènere no és qüestió de caràcters ni hi ha cap perfil concret. Això sí, tenen en comú la por de la passa de reconèixer la situació. Per això, insistim, l'entorn més pròxim de la víctima pot ser una gran ajuda. L'escoltam. Ella misma a lo mejor no se da cuenta de esa habitualización, de esa violencia, pero sí que a lo mejor los que le rodean, amistades, familiares, sí que pueden verlo y son ellos a lo mejor que pueden dar el paso. Todos dudamos, ¿no?, ante una situación si es un conflicto meramente de pareja o no. Esa es la preocupación que nos hace pues, la gente que nos pregunta. Dice, es que yo no sé si es una violencia de género o es simplemente una discusión. Mira, existe un teléfono que es el 016 que se puede plantear cualquiera de estas dudas. O sea, ¿qué es lo que podemos hacer? ¿Qué es lo que, qué es lo que no se...? O sea, ¿qué es lo que podemos hacer en esta situación? Simplemente preguntar. Muchas veces podemos oír al vecino, a los vecinos que están discutiendo, pues a lo mejor una llamada al 016 o una llamada incluso a la policía por prevención, que puede ser una llamada incluso anónima, no significa que tengamos que dar nuestros datos, yo he denunciado, no, es por simple precaución. Que ens posen damunt la taula per reaccionar, per actuar. Marta, na Victòria vivia amb el seu agressor. Se va intentar, els seus pares, perquè parlam de l'entorn, però aquí també hi ha un entorn molt proper, els dels seus pares, que varen evitar, tant com varen poder, que ella tornés a viure amb ell. Això també demostra fins a quin punt la dona maltractada està sotmesa en aquesta situació, no se'n pot desfer, bé sigui per pensar que la situació canviarà, o bé per por? Sí, poden ocórrer les dues situacions, no? La fal·làcia de canvi, com dius tu, és quasi en el 90% dels casos, és a dir, tot això parteix de la idea de l'amor romàntic, i l'amor romàntic tot ho val i tot ho perdona i de qualque manera tot ho pot canviar, no? I està molt reforçada per aquesta idea. I més en adolescents que realment se veuen molt en aquest tipus d'idees, no? I després pot passar el mateix que tu dius, que per por no s'actuï, no? Moltes d'elles pensen que si posen endavant mesures legals, ara realment sí que li ha donat motius perquè me faci mal, no? Quan realment el que no saben elles és que estan sent per primera vegada protegides, és a dir, ara ja hi ha més persones que ho saben i que poden actuar, no? Per tant, intentant treballar nosaltres des del servei, quines siguin les dues d'aquestes idees, enfocar-les i racionalitzar-les el millor possible, però com tu dius, pot passar les dues coses. Jo me decantaria més cap a ser fal·làcia de canvi, de que jo sóc la responsable de donar-li una vida millor a la meva parella, que mos estimam i mos estimam d'una manera suficientment potent com perquè tot ho pugui i se pugui produir un canvi, i així van passant els dies. El que passa és que s'està agreujant la situació, no? I això normalment és el que passa.